Quan hi ha sobre la taula una voluntat de canvi i s'obre un procés de canvi, es produeix una doble tensió, un doble equilibri que s'ha de buscar i s'ha de trobar la compensació adequada de les forces que intervenen. Aquesta doble tensió és la que s'estableix entre la gestió professional i la gestió associativa, entre la vocació privada i la vocació pública de les entitats. M'avanço a respondre que no hi ha penso que no hi ha un equilibri just, clavat, perfecte, no existeix la fórmula màgica. Diria que estem condemnats a viure entre aquests pols i a treballar, a conviure amb la recerca d'aquests equilibris que s'ha de gestionar amb el dia a dia i amb els resultats que obtenim, amb el funcionament de la pròpia entitat. Però, per tant, l'habilitat, la capacitat de gestionar i de garantir aquests equilibris és el que al final penso que condiciona en bona mesura les possibilitats d'èxit de la transformació d'una entitat. En determinades estructures associatives amb una trajectòria llarga o imbuïdes d'una cultura molt determinada, de vegades el canvi de cultura organitzativa o de funcionament intern, de gestió interna, és molt difícil sense un canvi de persones. No vull dir que sigui impossible fer-ho si no hi ha un canvi de persones, però en el cas de l'Ateneu va ser vital. L'experiència concreta que vaig viure m'ho explica d'aquesta manera. Produir el canvi diria que requereix dues coses fonamentals. En primer lloc, una decisió forta, clara i precisa. I un altre és un model. A la major part de processos que jo he conegut fallits, d'intent de canvi, al final acabo constatant que de fet no hi havia una decisió de canvi. S'esperava, es buscava que passessin coses sense prendre decisions, sense fer canvis de gestió, sense aplicar mesures, sense intervenir d'una manera evident i eficaç en aquella direcció. Per tant, la decisió és fonamental. En el cas de l'Ateneu això va ser molt evident, hi va haver una valentia molt forta de la junta directiva. I el segon és el model. En el cas de l'Ateneu, i tractant-se d'una entitat 150-nària, com és el cas de l'Ateneu, doncs el model estava molt clar. Per tant, aquest model hi era, però hi era en la mesura que hi havia uns grans objectius. No hi havia una proposta planificada, no hi havia un projecte específic. I aquest és l'altre element que a mi em sembla fonamental del procés que vam viure a l'Ateneu. El model concret, precís, de canvi estructural de gestió es va anar construint sobre la marxa. Sabíem què volíem, coneixíem d'una manera, diguem, genèrica el paradís, allò cap al qual volíem tendir, però no coneixíem els detalls, com s'arribava a aquest paradís. I aquí va haver un procés important d'assaig-error. De vegades per por a ser refús de la massa associativa de l'entitat, de vegades per falta de seguretat en els resultats finals que havíem d'obtenir, mesuràvem els canvis i els fèiem de forma limitada. Gairebé sempre aquests eren els que no funcionaven. En canvi, aquelles propostes que les vam tirar endavant amb un cert grau de radicalitat, és a dir, amb les quals vam arribar fins al final, aquestes són les que normalment ens van acabar funcionant. La resistència al canvi jo diria que hi és sempre i en tota organització. I a més tota organització complexa com és el cas de l'Ateneu. Hi va haver resistència al canvi en determinats dirigents associatius, en una part fins i tot de la pròpia Junta que ho tirava endavant. Hi va haver resistència al canvi en l'estructura professional de la casa. Estàvem elevant el nivell d'exigència, estàvem introduint una estructura organitzativa diferent a la preexistent, i va haver resistència al canvi també en la massa associativa. Amb això s'hi ha de comptar. Una part de les resistències al canvi més fortes que van tenir a l'Ateneu és perquè una part dels socis va entendre que determinat tipus d'activitats que es feien a l'Ateneu des de feia 10, 20, 30, 50 anys no podien deixar-se de fer. I això es va portar a fer determinades reflexions. Vam entendre que es produïa una confusió que després a la llarga m'ha semblat que és un problema força genèric o força habitual en determinades entitats de característiques, entitats ateneístiques específicament, i és la tendència a confondre allò que fas en funció del context històric del moment en el qual es desenvolupa aquella activitat i allò que fas per assolir l'objectiu que està en l'essència d'aquella entitat. Per assolir el mateix objectiu en moments diferents has de fer coses diferents. Hi ha la percepció general que els canvis són difícils. Jo crec que no ho són.
El canvi, de fet, és molt fàcil. El que és difícil és prendre la decisió i començar-lo, el canvi. Però quan estàs en salsa, flueixen, cauen per si sols. La pròpia dinàmica t'hi porta. I això em porta a explicar la reflexió que anava a fer. Els primers canvis són fàcils. Si vens d'una situació negativa, i entenc que aquesta és la raó per la qual la planteges fer un canvi, per poques coses que facis el canvi es nota de seguida. La millora es percep amb molta facilitat. S'ha de córrer, en aquest moment hem de córrer. Una manera de superar la resistència al canvi, quan és deguda a prejudicis com el que s'explicava abans, doncs és fer visibles amb molta rapidesa, amb molta celeritat les millores, els guanys d'aquests canvis. Per tant, quan entres en la dinàmica, doncs és important no baixar el ritme, ser-hi. També cal dir que el canvi ha de tenir necessàriament una durada limitada. No pots viure en canvi permanent. Hi ha d'haver un moment que t'has d'aturar i has d'avaluar. S'ha de ser pacient i constant, és a dir, les mesures s'han de mantenir durant un temps mínim. També la resistència al canvi ens pot dur o ens pot portar a la temptació de fer-nos enrere més aviat del compte, és a dir, no estem obtenint els resultats que esperàvem, canviem, al cap d'un mes canviem, al cap de 2 mesos canviem, o 3 mesos, home no, perquè una mesura pugui valorar-se ha de cobrir un cicle determinat de gestió, de funcionament, perquè l'hem de poder avaluar, si no, no tenim tots els arguments necessaris per saber si efectivament allò ha funcionat o no, i en el cas de que no hagi funcionat, de poder avaluar les raons de per què no ha funcionat. Una mesura d'una certa importància no es pot avaluar o no la podem fer enrere, per difícil o per molt que ens costi, abans d'un any d'aplicació o de gestió, i dic un any aleatòriament, dependrà sempre del tipus de mesura de què parlem. Obtenir més beneficis, acollir més activitats externes, obtenir més autonomia econòmica, posa en qüestió també l'essència de l'entitat. Per tant, aquesta és una qüestió, l'essència dels objectius de l'entitat, que cal tenir en compte. I el mateix passa quan t'obres a patrocinis externs. En quina mesura donar publicitat a una empresa privada condiciona o no condiciona els objectius que pugui tenir una entitat. Què ens demana aquella empresa privada a canvi dels diners o de l'aportació, si és que ens demana gaires coses. En tot cas, aquest és un debat que es va produir a l'Ateneu, que jo penso que es produeix de forma inevitable en totes les institucions que es plantegen un canvi així. I deixeu-me rematar una última cosa que també té molt a veure amb els dies actuals. Quan parlem de canvi avui, gairebé tots automàticament pensem en canvis tecnològics també. Una cosa que a l'Ateneu també es va produir va ser això, ens vam posar a la xarxa, vam entrar en una web que era un salt brutal respecte als recursos que hi havia anteriorment, però també es va produir un cert debat a l'hora de dir quines eines tecnològiques, ara són diverses i de tota mena, era interessant posar en marxa i utilitzar, i per fer quines coses. No és important estar a la xarxa a tota costa, fem el que fem. La simple presència a la xarxa no ens aporta res. Si la presència en la xarxa ens ajuda a assolir els objectius de l'Ateneu, sí. Per tant, una mica la conclusió era l'Ateneu ha d'utilitzar les tecnologies, en aquest cas, ho podíem aplicar a qualsevol altre instrument de gestió, entenc, però les tecnologies ho exemplifiquen bé. Ha d'aprofitar, en aquest cas, les tecnologies, ha de fer-se fort en allò que és important per l'Ateneu utilitzant les tecnologies. Què és fort en l'Ateneu? El debat, la discussió, la tertúlia, l'espai de relació. Doncs portem el debat, portem la tertúlia, portem l'espai de relació a la xarxa. I aquesta també va ser una conclusió important. Vam intentar unes quantes coses a la xarxa que no van quallar, que no van funcionar. I possiblement, això ho penso ara, no en aquell moment, possiblement el que vam fer malament és que vam caure en l'error de posar instruments tecnològics, usar-los senzillament perquè pensàvem que era un element nou, una incorporació a l'Ateneu, sense fer la reflexió prèvia o suficient de per què els utilitzàvem o si ens ajudaven o no a assolir els objectius de l'Ateneu. És una llista de reflexions. En podríem fer unes quantes més, però em sembla que serà més útil que ho fem a partir del diàleg.